Hola a tots i a totes, sóc l'Albert Riba i estic aquí per convidar-vos el proper dia 21 de novembre a la trobada dels Indi per parlar del meu primer llibre, Mammoth Sapiens, en el que parlarem de com passar d'un llibre a una tecnologia per parlar de temes de mentalitat i transformació empresarial per innovar i fer créixer organitzacions. Moltes gràcies!